Hola, muy buenas, yo soy Enrique, estamos aquí en un nuevo vídeo para el nuestro canal de Nintendo Hype. Estamos aquí en un nuevo juego que ha salido hoy día 13, que estoy grabando esto, día 13 de maig. Ha salido este Rise Eterna, que, bueno, es un juego que a mí personalmente me va cridar mucho la atención, porque es un Fire Emblem indie, es como Wargroove y tal, ¿no? Porque este lo voy a ver como más elaborado y me va cridar mucho la atención, entonces, comprar-lo, en el meu cas, i portar-lo aquí a Nintendo Hype, doncs, per tots vosaltres, doncs, perquè vegueu una mica com és aquest joc. Farem un gameplay d'una mitja horeta, que és fer el primer mapa, bàsicament, perquè ja he fet, de fet, també en el meu canal particular de YouTube. Doncs farem aquesta primera mitja horeta de joc, que ja us dic que és el primer mapa, més o menys, i allà veurem exactament què ens pot oferir el joc, què ens hi podem esperar. Veurem també una mica els tutorials, una mica generals, per veure tot el que més o menys es pot fer en el joc. I que sapigueu que aquest joc el podreu trobar en format digital a l'eShop en aquests moments que estem gravant aquest gameplay, que és el dia de sortida de llançament del joc, doncs el podeu trobar amb un preu rebaixat de 10 euros i a posterior el joc, en principi el preu normal, el preu oficial, són 20 euros. També sé que m'ha passat m'ha passat el Fran, el Furang, em va passar doncs, que trauran una edició física, em sembla que era de Limited Run, em sembla, ara ho dic així d'honor perquè no me'n recordo quan m'ho han ensenyat, i bueno, doncs veurem a veure què tal el joc, i a veure si us ho aconsegueix atraure. Bueno, som-hi, anem a veure què ens ofereix aquest Rise Eterna, i tal. Per cert, el primer vídeo d'inici del joc és bastant semblant al que ens podríem trobar al The Witcher 3, o sigui, en format així de dibuix i tal, bastant semblant al The Witcher 3. A veure si el podem veure. Vale. I bé, heu vist que és un estil visual, el que és el vídeo, bastant semblant al The Witcher 3, una mica menys elaborat, no? Perquè també és un joc indie, heu de tenir en compte que és un joc indie, i que, bueno, ja heu vist que té un toc així de Witcher, no? El que és la presentació. Bueno, el joc està traduït al castellà, a l'espanyol, per sorpresa meva, en aquest cas, perquè no m'ho esperava, i quan ho he vist dic, ostres, està en espanyol, o sigui que no m'hauré de fer de traductor quan faci els vídeos i tal. Bé, anem a provar el nou joc, veurem què tal. Veieu que he fet una partida ràpida de 30 minuts, de mitja horeta. És el que farem aquí perquè veieu una mica com és l'inici de joc i tal. Pròleg. Vet aquí una vegada, la gent del regne d'Ars Rare vivia en pau i lliure de pors. Durant generacions, aquest poble va florir sota el govern del rei Juden. Ningú sabia que això era la calma abans de la tempesta. Quan l'imperi Tracià va invadir el país, els habitants d'Ars Rare van lluitar valentment per salvar el seu estimat regne, però va ser inútil. Els atracians van conquistar amb facilitat el regne. Ara la gent d'Ars Rare viu amb la por. El que fora un regne segur està controlat per bandits i soldats atracians. Ara, 35 anys després de la invasió, la rebel·lió comença a sacsejar-se de nou. Vale. Regió de Volentem, un campament de bandits instal·lat a la cantonada del bosc. Escolta, anem a aquell poble, vens o què? Aneu-hi vosaltres, jo cuidaré el campament aquí. No t'entenc, amiguet. Tens la millor espada del campament i mai la fas servir. Quin desperdici.
Creu-me, amiguet, segueix parlant-me així i t'ensenyaré les capacitats d'aquesta espasa. Ai, de sobte el gatet espantat flexiona els seus músculs. Ja n'hi ha prou, nois. Tenim feina que fer. Nathael, ja saps com va. Sí, vigilar el campament, apunyalar el que vegi, el de sempre, vaja. Aquest és l'esperit. Molt bé, nois, som-hi. Agafin tot el que no estigui clavat, sobretot el menjar. Així és, el grassonet necessita el seu menjar. Vale. Volentem. Unes hores més tard, en el campament dels bandits. Ja es fa fosc i encara no han tornat. Per què tant en tant? Potser necessiten reforços. Doncs morts aquí. Aquesta noia, aquí al mig. Oh, Déu meu! Què dimonis ha passat? Uau! Estàs amb ells? Escull bé les teves pròximes paraules, perquè poden ser les últimes. Qui ets tu? Això no és una resposta a la meva pregunta. Estàs amb ells? Doncs, suposadament sí, però... Doncs moriràs amb ells? Ah! Escolta, pare, no vull barallar-me amb una nena. Sobretot si està ferida. Estàs bé. Calla, et mataré! Escolta, noia. Noia! Ara, és molt Fire Emblem, aquest tipus de converses així, amb imatge estàtica i tal. Què? On sóc? En el meu campament, a les afores del poble. Una altra vegada tu? Pensava que t'havia matat. No exactament, però quasi aconsegueixes matar-te. Em fa mal. El teu braç està considerablement danyat. Has perdut molta sang, així que t'he curat. Encara t'estàs recuperant. Dorm una miqueta, però demà vull algunes respostes. Ah, el meu cap. Com estàs? Suficientment bé per matar-te si fa falta. La gent normal diria gràcies ara mateix. Et destriparé com un peix. Queda-te'l, no m'estàs assustant. No m'estàs espantant. Explica'm el que va passar ahir. Com lluïa, geni. És impossible que hagis matat a tots aquests bandits tu sola. No sóc una coseta patètica. Segueix parlant així, segueix parlant si vols acabar com ells. Noia, estem parlant d'un grup d'homes altament entrenats. Aparentment no tan entrenats. Què passa, tat de bassa? No és assumpte teu. Bueno. He fet la meva part intentant-te curar. No importa la resta, Lua. Què? Com saps el meu nom? El teu petjoll. Suposo que el nom gravat és teu. Com t'atreveixes a revisar les meves coses mentre et salvava la vida? Ho sento per ajudar una nena moribunda. Per cert, sóc en Nathael. No és que t'importi. Estava amb aquests individus, suposo que ja no. Els teus companys estan tots morts i no sembles molt afectat per això. No és assumpte teu, però això va ser més per diners que per companyerisme. Els altres pobles destrueixen ciutats i arruïnes la vida de la gent només per diners? Jo només estava vigilant el campament. No volia tenir res que veure amb els assalts. Bah! No ploraré a mars per un parell de bastards, de desgraciats que es van excedir.
Però jo pensava que t'afligiries més pels teus compatriotes. Això realment no és assumpte teu. I no vull parlar, no vull parlar d'això. Bueno. Llavors, doncs, quin és el pla ara? Després de que et mati, voldràs dir, no? Deixa't de tonteries. Dóna'm una raó per no fer-ho. Ets benvinguda a intentar-ho. No, m'importa una merda. Serà millor que no agafis una infecció i necessites la meva ajuda de nou. Doncs, ara que hem negociat, hem arribat a un acord de que no moriré, on aniràs ara? Petita, aquest numeret supersecret s'està tornant una mica molest. Se'ns acaba la llum del dia. Vaig a la capital. La capital? Això és molt lluny d'aquí. I per què? Els ancians sempre em deien, si estàs en perill, vés a Gaiacus i busca en Sivan. Mai he conegut a l'individu, però aquest pla ha de ser el pla d'emergència més vago i menys útil que mai he escoltat. Però bueno, doncs serà millor que nosaltres ens donem pressa. Nosaltres? Bueno, després de tot, has matat la meva font d'ingressos, així que aniré a la capital amb tu. No et trobis com si fossis responsable de mi. No necessito la teva protecció. De totes maneres, no sóc responsable d'una mocosa desagraïda com tu. Qui ha dit que hi vaig per tu? Necessito una nova feina. També podria buscar-la allà. Ja, Déu meu, pots venir. No és que necessito el teu permís, noieta. Som-hi. Espera, he deixat una cosa en el poble. Tinc que tornar a buscar-lo. Va, som-hi, no tenim tot el dia. Llavors, vés-hi sense mi. No vaig enlloc sense aquella cosa. Què serà? La teva joguina preferida o alguna cosa així? Alguna cosa així. Doncs som-hi cap al poble. A buscar el que feia falta. D'on has tret això? És la meva armadura. Els del poble em van dir que la portés si passava alguna cosa, i estic segura de que això compta com a alguna cosa. Però aquesta armadura no és una cosa que tothom es pugui permetre. És de molt alta gamma. Oblido-ho. Cap on anem? Sóc jo? Què? Què sóc jo? El teu maleït guia turístic? Què? No, només volia veure si aniries a ser útil en aquest viatge. Ets una noia gran, estaràs bé. Només digue'm on anem. Molt bé, escolta'm. Volentem, on estem ara, està al nord del regne d'Ars Rare. La capital, Gaiacus, està just al centre. Serà un viatge de com a mínim 5 o 6 dies. Per una altra part, per una altra banda, mai he hagut de caminar al ritme d'un nen, així que podria portar-nos més temps. Calla't, vell. M'hi jugo el que vulguis, que arribo 3 dies abans que tu. Si no et perds primer, va, jo aniré davant. Ja m'estic arrepentint d'haver-te portat. Vale, però guai, no? Quin bon rotllo! Hi haurà moltes premesses en aquest viatge. Què vols dir? Oh, perdona, estava parlant sol. I què volies dir? Deixar Voltem i anar a la capital, fer de guardaespatlles d'una nena. Tinc que dir que has fet les coses interessants. No et necessito com a guardaespatlles. Per alguna raó, sents la necessitat d'aferrar-te a mi com un gos de carrer. Que quedi clar, per ara permetré viure, però si et fiques en el meu camí, et tallaré els ous i te'ls serviré per esmorzar. Hòstia, tela, eh? Déu meu, estic tremolant. Avui sí que t'estàs passant. Però ja que anem a viatjar junts durant un temps, així que podríem conèixer-nos una miqueta. No vull conèixer-te. Ets realment encantadora.
Hòstia, quin bon rotllo, eh? Cuidado, eh? Quin bon rotllo. Se respira el món en l'ambient. Gràcies per advertir-me del resta dels teus amics. Ens vam dividir en dos fa uns dies. En dos grups fa uns dies. Malícia, m'havia oblidat d'ells. Nathael, on estan tots? Oh, hola, sembla que també ens has portat una joguina. No sóc la joguina de ningú. I a més, batalladora, just com a Granen. Els altres estan morts i vostès també ho estaran. Traïdor! Pagaràs per això, Nathael. Atrapin-lo. Condicions. Capítol 1. Pròleg. Eliminar tots els enemics, Nathael i Lua han de sobreviure. Molen les seves unitats senyalant la casella corresponent. Vagin en compte. Si es para prop d'un enemic o creuen la seva línia de visió, l'atacaran al seu torn. Quan estigui satisfet amb la posició de la seva unitat, escull l'acció. La unitat pot atacar, utilitzar una habilitat o un objecte o esperar el següent torn. Abans d'atacar, obtingui una visió general de l'atac. La pantalla d'informació proporciona dades importants: ràtio de cops, dany, ràtio de contraatac. Si no està segur del resultat de l'atac, pot cancel·lar-lo i reiniciar la fase de moviment. El suport és un element important de Raig Eterna. Si una o més unitats estan en una casella veïna, colindant, la unitat activa existeix... Sí, hòstia. Si una o més unitats estan en una casella colindant, veïna, a la unitat activa existeix la possibilitat de que actuïn juntes, ja sigui atacant o potenciant l'acció de la seva pròpia unitat. Però vagi en compte, el mateix s'aplica amb els enemics. A més, moltes habilitats s'activen quan dos personatges estan un al costat de l'altre. Així que el posicionament és la clau de l'èxit. Els mapes estan plens de recursos que tenim que es poden recol·lectar. Aquests recursos permeten fabricar armes i objectes. També trobarà cofres aquí i allà. Alguns d'ells requereixen una clau. Per veure si és el cas, només fa falta que seleccioni el cofre i apareixerà una icona. Aconsegueixi les condicions de victòria per completar el mapa i continuar el viatge. Al completar el mapa per primera vegada, aquest queda disponible per a la seva repetició. En aquest mode pot provar estratègies i reunir recursos. Inclús pot desbloquejar continguts amagats. Guai, mola, mola. Va, torn nostre, va, som-hi. Si això funciona com un Fire Emblem, tenim el nostre mapa de quadrícula, el moviment és els quadrats blancs, i els de cop o obstacles són els de color vermell. Després veieu que hi ha uns puntets en el mapa, que hi ha una sèrie de caselles. Per exemple, tenim una aquí a la banda esquerra, la banda dreta de la Lua, la nostra esquerra, que diguéssim fa com unes bombolletes de color blau, no? Uns cercles de color blau. Això són llocs, punts de recol·lecció. I no sé com funciona ben bé i amb la primera partida al final ho he descobert. T'has de ficar al costat i activar com una habilitat, que si per exemple anem aquí amb la Lua. Si anem aquí amb la Lua, fiquem hem de triar juntar. Ajuntar. Una rama flexible trobada, vale. I aquí per exemple anem en Nathel. Ens posem aquí i taparem una mica el camí de la Lua, que no puguin anar-hi. Ataquen els enemics. Vale. Nathel té molt bona resistència. Aquest primer mapa per ell és com si no féssim, no, no, ni l'emprenyessin els enemics. Vale. Va, vinga, Lua. Oh. Vale, molt bé, Nathel. Veieu? És un moment. Aquí Metalze, cuidado, eh? Vale. Hòstia, hem de haver pogut fer contraatac, eh? Matarem aquest. Assegurem la victòria de la Lua. Vale, bé. Nathael. Un altre mort. Aquí, per exemple, portar Nathael és com portar un supertanque, eh? Vale. Vale, anem aquí. Anna Cel.
Bé. Vale. Ara ens movem amb la lua, intentarem pillar aquests dos objectes d'aquí. Van a fer el... Anem a matar aquest d'aquí. Aquí, per exemple, perquè sí que he vist, no fa falta que anem amb el... utilitzant personatges que d'allò... Perquè no aconsegueixen experiència per a cada torn, com passa amb el Fire Emblem, no? Esperem aquí que vingui el bandido. Vale. Uah! Ha aguantat, eh? Vale. M'ajunta això. Vale, agilitat. Vale, un menys. Bé. No fa contraatac, és curiós, eh? Vale, amb la lua aquí, Nazael aquí. Vale, bé, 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 Nazael. Vale, nosaltres doncs en un moment... Vale. Portarem aquí en Nazael. Anem aquí a pillar això. Fer la defensa, vale. Hòstia, m'he equivocat. M'ha passat més d'un cop, això abans, també. Vale, guai. Van a fer... Pum! Un cop d'espasa, fora. Turn del jugador. Veu, aquest joc té coses que semblen molt veu molt del Fire Emblem, però també té altres coses que ho fan com una mica diferent, en principi. Vam utilitzar la poció de vida. Vale. Llavors, veurem en Nazael una mica. Sí, té cosetes molt curioses, perquè és com un Fire Emblem dels clàssics, clàssics, sabeu? Com el Shadow Dragon o un d'aquests així. Anem a ficar en Nazael aquí. L'arquer. Aquests fan bastant mal, eh? Vale. Uah. L'ha juntat 3 allà, eh? Entrem aquest. Vale, guai. Un altre menys. Hòstia, pensava que el matava, eh? Pensava que el matava. Uf. Ara metrem aquest, vale. Anem aquí amb la lua. Vale, genial. Entrem aquest. Amb la lua el que fem és, bàsicament, el tema de recol·lectar objectes aquí, en aquest mapa. Vale, movem fins aquí, que podem moure-la. El bosc té molta capacitat de moviment, els personatges, en comparació amb el Fire Emblem, que a vegades costa trobar els personatges... Epa, no, no, no. Aquí. Ajuntem. Sorra, vale. Ara fiquem aquí. Vale. Vale, jo crec que amb la lua podem matar aquest. Trenta-dos. No podem matar? Hem de fer servir una poti, eh? Neutralitzar. Vale. Vale. Cau! Vale. Lua. Pom, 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 pom.
Vale, bé. Aquí tenim un cofre que el pillarem ara. Que hem de ens demanar clau. Amb bomba paràlisi nivell 2. Enviem aquí. Obrim aquí. Font. Possible de vida de trobada. Vale. Abans m'han sortit objectes diferents, eh? O sigui que vol dir que no sempre surten els mateixos. Guai, mola, mola, mola això. Que sigui com aleatoris els objectes. Vale, matem aquí. Va, tu endavant, amic. Vale, a veure si ho podem matar. Ara podem matar-lo des d'aquí. Vale, bé. On has après això? No està gens malament, noia. Tant de bo puguis dir el mateix de tu. La pròxima vegada, en comptes de quedar-te potser la pròxima vegada quedis a un costat i em deixis solucionar-ho això a mi. És evident que la cortesia es va quedar curta en la teva formació. Podria ensenyar-t'ho, però seria un esforç inútil ara. Trencar-te el braç en 5 trossets també és un esforç inútil. Oh, creu-me, ja ho hauria fet. No importa. Oblida que he dit alguna cosa. Ja ho he fet. Hòstia, quin bon rotllo, eh? Es respira en l'ambient. Vale. Hem fet el primer mapa. El que podem veure és això. Tutorial. Aquest és el menú principal. El menú principal. En aquest menú pots escollir els personatges que l'acompanyaran al seu viatge. A la majoria dels capítols de la història, Lua i en Nathael són obligatoris, però en el mode de repetició pot armar el seu grup lliurement. Tot això són personatges que podem anar desbloquejant en el joc. Ja en sou que són 14. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Em sembla que són 14 personatges. N'hi ha un de secret que em sembla que l'has de desbloquejar. Però em sembla que són 14 personatges. Sí que no està malament, no? Tutorial. En el menú d'inventari pot accedir als objectes que posseixi i assignar-los a les seves unitats. Només els objectes dels inventaris de les unitats són utilitzables durant les batalles. Vale? Després tenim les gemes. En aquest menú pot equipar el seu personatge amb gemes recollides. Aquestes gemes li otorguen un gran avantatge en el combat. Pot desbloquejar noves ranures de gemes en l'arbre d'habilitats. Les gemes venen en diferents qualitats i les bonificacions depenen de la qualitat. Quan més gran sigui la qualitat, millor seran les estadístiques. Vale. És com una espècie de matèries, per dir-ho d'una manera poc he vist. Vale? Per exemple, aquí, per exemple, a la Lua li podria anar bé una de defensa. Aquí tenim el de salut menys 5, agilitat, salut. Vale. Aquí, per exemple, amb la... Vale, podem escollir més agilitat, però les podem treure també. Vale, mola. En defensa ho deixarem. Salut. Vale, fotem això i tindrem 70... i tindrem 81. Sí, això pot estar guai. Vale, artesania. El número d'artesania conté totes les seves receptes. Pot fabricar objectes si té els recursos necessaris. Una vegada fabricats, els objectes es col·loquen al seu inventari. Això mola, craftejar pocions, diferents coses, poció de vida i tal. Des d'això, a mesura que anem passant pantalles o anem farmejant, doncs anem aconseguint objectes per aquí. I després tenim tutorial. Cada vegada que completi arbre d'habilitats, eh? Cada vegada que completi un mapa de la història, rebrà un punt d'habilitat que podrà utilitzar per desbloquejar totes les habilitats disponibles en aquest menú. Les habilitats que triï alteraran profundament el mode de joc del personatge, així que vagi en compte a assignar els punts. Cada habilitat desbloquejada fa que la següent estigui disponible en l'arbre. Vale? És bastant semblant a la distribució que té els Dragon Age, el tema de les habilitats, és bastant semblant. Després aquí pues, tenim una sèrie d'habilitats, que per exemple aquí, expert en el suport, tots els bons
les bonificacions de suport s'incrementen un 2%. I aquí tenim regeneració. Al principi de cada torn, el personatge recupera un 40% dels punts de vida. Quan menys de, del 50% de vida. O sigui, quan és menys del 50%, si no ho tinc... Si no ho tinc mal entès, és a partir del 50% de vida, en avall, és quan recuperem 4% de punts de vida per cada torn, a l'inici de cada torn. Aquí, per exemple, ho he fet aquí. Vale, això ho prenem aquí. I després tenim regeneració amb Nathal, que és el mateix de l'altre. Després que tenim augmenta els punts de vida en 2. I creem aquí. Vale? I nois, ho deixem aquí. Hem fet aquest vídeo curtet d'aquest Rise Eterna perquè veieu una mica com és el joc. Hem fet també una mica, vist una mica els tutorials del menú. I després hauríem d'anar, doncs, movent-se pel mapa per, diguem, anar pillant les... fer les missions i tal. Veu que el joc és bastant distret, és un Fire Emblem, no deixa ser un Fire Emblem. I a més, doncs, té aquestes cosetes, per exemple, de les gemes, de les arbres d'habilitats, i això que pot estar molt interessant. I a més, el joc està en espanyol. I el que m'ha molat és que veu bastant del Fire Emblem clàssic, veu bastant. I no és tan complicat, diguéssim, en principi, pel que hem vist, com per exemple els Banner Saga, els de Banner Saga, que tenen una barra de protecció i després la de vida. Aquí no, aquí tens vida i funciona bastant com un Fire Emblem. Això és el que em mola. I nois, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots per estar aquí un dia més amb nosaltres. Ja sabeu, ens podeu seguir per Telegram, ens podeu seguir per Twitter, tenim Discord, tenim Twitch i també tenim l'Instagram. O sigui que ens podeu buscar per NintendoHackCat o NintendoHack.cat, més o menys. I ens trobareu aquí, doncs, pel que sigui. O sigui, si tenim continguts de Nintendo, doncs ja sabeu que ens tenim aquí, que som la comunitat catalana de Nintendo. Doncs res, esperem que us hagi agradat aquest Rise Eterna i ens veiem en propers vídeos, nois. Fins la pròxima. Bona nit.